dic Dani. Tinc 14 anys. Em dic Amiel. Jo ja en tinc 83, recient fes per 83. Jo tinc 75. Rocío. Jo fa 22 anys que visc al Poble Nou. Tinc 14 anys. Porto tota la vida al barri. Jo en tinc 77. Jo el 76. Jo no visc al barri, però estudio aquí. Porto tota la meva vida vivint al barri. Jo fa 75 anys que visc al barri. Els meus llocs d'oci són anar a casa d'un amic i anar a la platja. Això, la platja, la Rambla i Can Saladriga. La platja, la Rambla y el tío Che. Tengo 14 años. Jo uns 40 anys que visc al barri. La Rambla, la platja i Passejar qualsevol per la lloc Rambla on hi hagi una i activitat. aprofitar les coses que dona la festa major i que per mi són interessants. Al casino i al centre moral, quan fan obres de teatre i coses així. Vaig néixer al Poble Nou fa 83 anys. Visca la festa major!